Avui al Masnou celebrem la 7a edició de la Fira de Productes de Proximitat. És un plaer estar en aquesta fira on Caparabo posa en valor a tots aquests proveïdors locals, la comarca i d'arreu del país, i aposta sobretot doncs, pel producte de qualitat i de proximitat. Caparabo és una obvietat que aposta pels productes de la terra per diversos motius. Primer, perquè només entrar a la botiga ja estan identificats i, per tant, això ja ens indica que Caparabo és una cadena de supermercats on els productes que tenim pròxims els posen valor. Som una empresa familiar de fa molts anys. Tot el que fem ho mirem de fer com es feia abans. Són molts anys de tradició a Badalona. Aquest és la crema catalana i per dins porta la textura de la mousse, que també és de crema catalana, i el cor és de crema catalana pura amb sucre cremat. El fem amb molt d'amor i segur que t'agrada. Agafa un musclo i el poses a sobre d'una patata gruixuda. Això és una patata de tall gruixut, amb molt poca sal, molt poc oli, perquè la patata és molt bona de per si. Això ho trobes a Caparabo. Tots els Caparabos tenen tot aquest producte. Al final és un producte de la terra, també. El nostre objectiu és continuar trobant productors, ajudar els productors i poder oferir al client tot allò que compra individualment als pobles i que ho pugui comprar a una gran superfície, a una gran marca com és Caparabo. En aquest cas, el rosat és varietat Mataró, 100%, i en el cas del blanc tenim pansa blanca, chardonnay i pinot noir. Veuràs que és un cava amb una bombolla molt fina. Aquest en concret té 52 mesos d'estada a la cava. Aquí tenim croquetes, les nostres varietats. De veganes tenim de trompeta de l'amor amb boniato, de ceps i després les no veganes de can rostida amb verdures i de bacallà. Per nosaltres, com a Ajuntament, és molt important doncs, aquesta petita fira perquè els nostres veïns i veïnes puguin degustar tot el producte de proximitat d'aquí de Caparabo. És una aposta de valor i una aposta de territori. És de felicitat. Realment els hem de donar les nostres felicitacions i la nostra enhorabona. Poder enfocar-nos en lo local penso que és essencial i és molt important i Caparabo ho fa i ho fa molt bé i els hi agraïm moltíssim aquesta tasca.